mitjana, al final hi ha un titular i un suplent. Amb el curs polític ja en marxa, arriba l'hora de constituir el Consell de Participació Ciutadana, un dels primers que van ficar-se en marxa en el mandat anterior i que més participació va tindre va ser el Consell de l'Esport. Des de la vesprada de l'11 de desembre ja està constituït, una sessió que va servir per a triar els nous representants de les entitats esportives de la Pobla i començar a treballar per a continuar desenvolupant un Consell que ha donat bons resultats fins al moment. Ha sigut molt fàcil la tria tant del vicepresident com del secretari com dels quatre vocals que l'integren. Jo crec que un poc ja sabent en què consisteix la feina i quin grau de responsabilitat hi ha darrere, la gent s'ha oferit i és molt d'agrair que s'hagin oferit de seguida. I jo crec que un poquet això respon també al balanç que podem fer de la legislatura anterior en el Consell de l'Esport, de la bona sintonia i de la bona comunicació que n'hi ha hagut i de com han sigut importants per a el que és l'evolució de l'activitat esportiva en el poble. Amb l'experiència de treball fet aquests últims 4 anys, ara arriba el moment de fer que el Consell siga encara més actiu. Es vol implementar les seues funcions i al mateix moment continuar amb les activitats que l'han fet útil, com són les comissions delegades de treball en les quals s'ha pogut reformar el model de setmana esportiva. Jo vull que estiguen assabentats de quines són les partides econòmiques de què disposem en l'àrea d'esports, de manteniment, d'inversió, d'organització d'esdeveniments, perquè siguin conscients també de les possibilitats que n'hi ha a nivell econòmic i de la despesa que suposa cada cosa. I d'altra banda hem parlat també de la possibilitat d'implementar una xicoteta partida d'inversions a decidir dins del Consell de l'Esport, però sí que és de veres que és una qüestió que s'ha de treballar per a que pugui estar ja madura quan s'elabora el pressupost, a veure si al llarg de 2020 poguérem i de cara a 2021 se podrà incloure una partida en aquest sentit. Però bueno, sobretot un poquet el corresponsabilitzar-nos de la gestió econòmica, controlar o conèixer aquestes partides i a l'hora d'organitzar esdeveniments pues, també un poquet planificar conjuntament. D'esta primera reunió del nou mandat local per al Consell de l'Esport, isqueren triats com a secretari Juan Fernández, del grup d'Espeleologia, vicepresident Pasqual Balaguer, del club Racó de la Pilota i com a comissió delegada Álvaro Moret, Vicky Contelles, Tania Dols i Víctor Martínez.